Els vins del Penedès mariden molt bé amb tota la gran quantitat de maridatges que tenim a la nostra cuina. Avui us en presentem 5 propostes. La primera seria un xarel·lo que el podem maridar perfectament amb les ostres, que per la seva salinitat es combina perfectament amb l'acidesa d'aquest vi. A continuació anirem amb el gall negre d'aquí del Penedès, que per la seva untuositat i la seva estructura el podem prendre perfectament amb un negre jove, amb un negre criança, o si volem ser més agosarats, el podem prendre perfectament amb un blanc de criança o envellit en fusta. Podríem prendre uns formatges que per la seva untuositat també ens aniria molt bé amb els negres joves o amb un vi blanc criat en fusta. Amb les xocolates, com a postre, podrem prendre-hi, per la seva amargantor, ens hi entraria bé un vi negre jove o un vi escumós. I per acabar a l'àpat, amb les gourmanderies, podem prendre els carquinyolis, que els podrem fer amb vins dolços blancs sobremadurats o amb dolços de gel. Com veieu, la proposta de vins del Penedès és molt àmplia i creiem que pot ser molt satisfactòria per tots vosaltres.